Bienvenidos y bienvenidas a Cascafé. Hoy es noche de micro abierto para cantautores y poetas, pero esta semana es una semana especial. Junto a la Asociación de Vecinos de la Librería Primado y Cascafé y también la Escuela Meme, organizamos este primer festival de poesía que arrancó el sábado en el CIM con la lectura de Antonio Gamoneda y una serie de actividades que van a ocurrir esta semana. Hoy estamos inaugurando la exposición que está aquí, que es de Jenny Arnau, que ahora dirá unas palabras. Y nada, están todos invitados también a participar en el micro. Y el jueves también va a haber, y esta semana está la programación por ahí para que sigan las actividades. Muchas gracias por participar. Jenny, por favor. Igual esta se puede bajar. Hola, bona nit a tots. Moltes gràcies per acompanyar-me avui a la inauguració de l'exposició que veieu penjada, que ha anomenat Poètica dels somnis, i la veritat és que és un treball que portava ja temps amb ell i que em feia molta il·lusió exposar. És obert perquè encara no l'he acabat, però em feia il·lusió exposar-lo i m'agradaria donar les gràcies a Miguel de Librería Primado per oferir-me la possibilitat d'exposar-lo, també a Sebas per oferir aquest espai a la cultura i a la poesia, i a l'Associació de Veïnes i Veïns de Benimaglet per propiciar aquestes activitats i per el festival de poesia que han fet i que espero que continuï any rere any. I res, jo m'havia preparat unes línies molt breus per presentar l'exposició i si vos sembla bé passa a llegir-les. Poètica del somni és un treball fotogràfic on he volgut expressar com el llenguatge dels somnis treballa, s'agermana i veu de manera anàloga del llenguatge poètic. En ell veiem com s'esborren els límits imprecisos entre vida i inconscient. Estos somnis, elements gestadors de l'inconscient, van representant-se a través d'una sèrie d'imatges, mites i metàfores que prenen forma dels símbols universals i que es concreten a través de la nostra pròpia història personal, les nostres emocions i les nostres percepcions. Una metàfora que apareix per desmentir allò que anomenem realitat. Posar atenció als somnis és sentir l'ànima. Les imatges ens ensenyen com l'esperit donador de vida i famolenc demana ser escoltat. En el somni, com en el poema, trobem la llibertat necessària per a resistir i fer fora la capacitat que tenim per establir els límits. També, com passa de nou amb el poema, el somni es llig i configura amb l'experiència del propi cos, perquè un cos és la inscripció d'allò que s'experimenta. Per això, les fotografies que veieu presenten històries que ens provoquen estranyesa si ens apropem a elles des d'una visió intel·lectiva, però que anem assolint a mesura que canviem aquesta mirada i la dirigim cap a la intuïció. Llavors, podem sentir la història, que és única i pròpia, però també universal i de tots. Veiem una casa que, considerada pels místics com l'element femení de l'univers, s'identifica també amb el propi cos. La casa materialitza el propi cos. Cos i psique són unitat indivisible. Una casa en runes, una façana que és manifest de la personalitat i de la màscara ha esdevingut runa. La verticalitat de la casa, dels edificis que ens protegeixen, van esvaint-se i allò que ens queda és un sostre trencat. En analogia, els pensaments i les nostres funcions conscients i directives també estan trencades. L'inconscient ha envaït tot. Les imatges plantegen també el problema de la dualitat somni-vigília. S'han perdut els seus límits. Els personatges esdevenen, per tant, estats flotants entre la vigília i el somni. Lo real se confundía con lo soñado, o mejor dicho, lo real era una de las configuraciones del sueño, deia Borges en Parábola del Palacio. Per això, en observar les fotografies ens trobem presoners d'aquell relat de la papallona de Chuang Tzu que no sabia si era un home que havia somiat ser una papallona o una papallona que somiava l'anhel de ser home. La veritat poètica és la veritat de la poesia i la trobem arreu. Està
en totes parts, també en aquest llenguatge propi dels somnis. Només és efímera l'obscuritat de l'esperit de l'home, la llum i l'ombra de la gota d'aigua, va desvelar Kafka. I Lezama Lima, fent-se ressò d'aquelles paraules, va dir: «Lo que s'oculta es lo que nos completa, y es la plenitud en la longitud de la onda. El saber que no nos pertenece y el desconocimiento que nos pertenece forman para mí la verdadera sabiduría». I m'agradaria acabar aquestes paraules amb uns versos d'Oda al Ruisenyor de John Keats, on es veu el poeta transportat a l'interior del somni sobre les sales invisibles de la poesía. Y diu: «¿Fue una visión o un sueño lúcido? La música se ha desvanecido. ¿Despierto o sueño?». I bé, fins així les línies que m'havia preparat per presentar-la. Moltes gràcies a tots per l'escolta.